us proposo un petit joc. Agafeu una llavor, més o menys d'aquest tamany, l'agafem i l'anem a plantar al terra. Fem un forat, posem la llavor, la reguem una mica i si esperem que els rajos de sol apareixin, segurament al cap d'uns dies, aquí dins de la terra, sortirà una petita planta. En aquest cas, a la nostra història, d'aquí dins hi surt una petita floreta, una margarida. Un dia es va despertar i va començar a parlar amb les seves amigues. L'home la una Ai, que potser no m'enteneu. És veritat, és que estic utilitzant el llenguatge de les flors. La Margarida un dia es va despertar i va començar a parlar amb les seves amigues i els va dir: hola, bon dia, és el meu primer dia i estic molt content d'estar aquí amb vosaltres, que em podeu explicar coses. I com la Margarida estava parlant amb les seves amigues, va sentir una cosa que feia un soroll així com... La Margarida va mirar cap a un costat, va mirar cap a l'altre, va mirar amunt, va mirar avall, però per més que intentés mirar cap a un costat i cap a l'altre, no veia res, que era el que havia passat. Però com que li importava molt més, li interessava molt més continuar parlant amb les seves amigues, no li va donar massa importància. A Willy, que s'amaca lo s'amaqui, que sa. Curi petja que lo s'amlaca l'ulucucu. I al cap d'una estona, mentre estava continuant a parlar, una altra vegada aquest soroll es va sentir encara més a prop. Aquesta vegada la Margarida estava més espantada que mai. Què és el que havia passat? On era aquella cosa? Va mirar cap a un costat, va mirar cap a l'altre, va mirar en l'aire, va mirar al terra. Per més que intentés mirar, no veia res enlloc. Però tot i així va voler intentar parlar amb les seves amigues i volia preguntar-los què era aquell soroll. Però no va tenir temps, perquè de cop i volta... Un insecte de color groc amb ratlles negres i amb un fibló per punxar darrere la cua va aparèixer. Sabeu què era? Una petita abella. I l'abella es va anar acostant, fins on estava la nostra amiga, la Margarida. La Margarida va tenir molta por. Ai, què era allò que s'estava acostant amb ella? I amb aquell fibló darrere tenia una por terrible que la piqués. Per tant, mentre s'anava acostant, la Margarida anava tremolant, i de cop i volta l'abella se li va posar sobre la panxa de la Margarida. La Margarida, com que tenia tanta por, va intentar aguantar la respiració. Perquè no la piqués, però l'abella es anava moguent i les seves potes anaven cap amunt i cap avall, cap amunt i cap avall, i cap amunt i cap avall. I de cop i volta la Margarida va començar a fer una cosa molt estranya. Vinga, sisplau, abella, marxa, que m'estic a punt de pixar de riure així. I l'abella va marxar. S'està pixant de riure. Aleshores, un cop l'abella va marxar, la Margarida va començar a parlar amb les seves amigues. Escolteu, què és això que ha passat? Com és que ha vingut aquesta abella, s'ha posat a sobre meu i no tan sols no m'ha picat, sinó a més m'ha fet riure? Les seves amigues li van dir, no, les abelles sempre es posen a sobre nostre i agafen el pol·len i se'n van a casa seva. I de casa seva la colmena, allà deixen el pol·len i aquest pol·len es converteix en mel, que després els nens i les nenes de tot el món poden menjar-se. Quan va escoltar aquestes paraules, la Margarida es va posar molt contenta. Ostres! I a partir d'aquest dia, quan veia abelles, en comptes d'amagar-se i no voler veure res, el que feia era una cosa. Obria els seus pètals així, ben grossos, al màxim d'estesos possibles, i esperava que l'abella arribés i es posés sobre seu per fer-li pessigolles. I aquesta història que us he explicat, catacric, catacrac, s'ha acabat.